Bueno, el mes de gener, més o menys, del 2014, comencem a treballar amb els personatges que volem que surtin a la sèrie fotogràfica. I bueno, la Teresa Forcades és un dels personatges que ha de sortir sí o sí. Pensem que és un dels personatges a Catalunya més influents, amb més força, amb més potència. I bueno, ens posem a treballar, trobo el mail a través d'un company i ens posem en contacte amb ella. Aleshores, bueno, contesta seguidament el mes de maig, el 23 de desembre, si vols, et rebo al monestir de Sant Benet de Montserrat per fer la fotografia. Ella em contesta això el mes de maig. Aleshores, arribo el dia 23, em cita a les 9 del matí, arribo molt puntual, excessivament puntual, però bueno, ja veig que el paisatge i que el lloc és un lloc místic, que transmet una tranquil·litat, fins i tot a mi me transmet tranquil·litat absoluta. I al cap de 10 minuts, un quart d'hora, apareix ella. 9 i quart, 9 i 10. Després de mitja hora, uns 40 minuts d'estar xerrant, bé, em diu on vull fer la fotografia, li dic que jo no vull destorbar gens la seva activitat diària, que és d'això es tracta, jo tinc un dia assignat, i aquell dia assignat doncs jo m'adapto a el que el personatge faci aquell dia. I em diu, bueno, doncs jo vaig a treballar a l'ordinador, estic moltes hores davant de l'ordinador, diu, si vols fem una fotografia a l'ordinador. Dic, bueno, sí, és una fotografia, jo sé que ella és una persona molt, molt activa, amb molta activitat tan intel·lectual, amb lluita anticapitalista, amb política, etcètera, etcètera, antifarmacèutica. Aleshores em diu, si vols, abans podem anar a fer un passeig, i comencem a fer un passeig per dintre del mateix monestir, que hi ha un espai molt gran, i comencem a passejar per allà. Jo començo a fer fotografies, les fotografies estan molt, molt bé, o a mi em sembla que estan bé, fins que arribem a un punt que em diu, mira, aquest és un dels meus llocs preferits, i s'aboca amb una mena de cantilat que hi ha, amb un dia espectacular, espaterrant, i bueno, em trobo davant d'una postal idíl·lica, d'una situació en la que qual, si m'haguessin dit on vols retratar aquesta dona o a la Teresa Forcades, no hagués trobat un lloc millor. I bueno, la fotografia surt quasi bé sola. Vaig estar amb ella potser dues hores i mitja, i va ser una de les millors estones que he tingut amb ningú a la meva vida. Va ser algo impagable, realment.